did my best to notice when the call came down the line. Up to the platform of surrender, I was brought but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your eyes. Me acuerdo que alguna vez le dije, para ya, no va a salirte, o sea, no te van a dar la razón, déjalo ya, porque era tiempo y tiempo y tiempo. Y aquí sí que tengo que reconocer que, al menos desde mi punto de vista, chapó, porque yo creo que hubiera tirado la toalla antes y él luchó hasta el final y se demostró que tenía que haber luchado. Sus ganas de justicia le llevó que al final Italia aceptó la verdad, que él era inocente, y creo que fue uno de los días más felices de su vida. Desearle, mandarle un abrazo a Alberto Contador de mi parte. Al final, en estas cosas, lo digo un poco por experiencia, solo hay una persona que sabe que lo que ha sucedido, que es él, y que si sabe que realmente es inocente, como así defiende públicamente y privadamente, pues que se defienda hasta la fin del mundo y hasta el tiempo que haga falta. Pues al final siempre la verdad siempre sale. Que lucha hasta el final. Cut the cord. Are we human? Or are we dance? Hola, aquí, bona nit. Francesc Garriga, Catalunya Ràdio. La UEFA me reprendió ayer por preguntarte en catalán, así que lo haré en castellano. T'equivoques, pots fer-ho en català. Doncs bé, demà després del partit de Frankfurt agafarem un vol, anem a Barcelona i el dia 9 anem a votar, doncs perquè el Parlament, a través del seu president, així ho ha anunciat, que es pot votar, i anirem a votar. Fem via. Catalunya. Mi país. Haber nacido en un país tan maravilloso como el mío, Cataluña, yo me siento muy ligado a mi país, a Cataluña, yo me siento muy ligado a aquello que siento dentro de mi cabeza, dentro de mi corazón, un país que hace 800 años tiene su propia lengua, pero absolutamente propia, por tanto, uno siente esto como parte suya. I creieu-me que si no ho senties no estaria aquí assegut. Jo tinc massa respecte a aquesta institució, no només aquesta, sinó al futbol en general, però aquesta en especial, com per si no em sentís preparat no estaria aquí assegut. Jo crec que l'equip correrà, si esteu preocupats per això, la gent correrà, s'esforçarà. Al final tracto amb persones, abans que jugadors jo les veig com unes persones, i intentaré seduir-les, intentaré convèncer-les, jo crec molt en la força de la paraula, però crec que tampoc això és suficient. Crec que em donaran una plantilla per no queixar-se absolutament de res. Crec molt en el treball, en l'esforç, crec molt en el talent. No estic aquí tampoc ni per demanar temps. Sé que la situació del club la que és. Sé que hem de començar a treballar ràpid i bé. No demano ni 100 dies de gràcia ni coses per l'estil. Sé que hem de començar des del primer moment a ser forts, a transmetre molt bones sensacions per tothom. El que vulgui ajuntar-se des del primer dia serà benvingut. El que no ens el guanyarem durant el camí, n'estic convençut. M'agradaria prometre títols, però seria una equivocació grandíssima, perquè sé que això no es pot fer, i menys un entrenador. Tinc la sensació que la gent estarà orgullosa de nosaltres, que sol no puc fer-ho, que m'aglutinaré de la gent capaç, de la meva gent. Intentaré fer guanyar-me'ls, no només els jugadors, sinó tota la gent del vestidor, que això és molt complicat, però alhora molt, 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 molt gratificant. El meu repte és que aquesta idea que sento tan meva, que sento que aquest és el camí que ens pot apropar més ràpidament a la victòria, seduir els jugadors, seduir la gent del vestidor. Jo sol no puc fer-ho, evidentment, necessito d'ells, però la meva tasca és convèncer-los, i n'estic convençut que ho faré.
Creieu-me que no, jo com a entrenador no estic condicionat absolutament amb res. És a dir, si no va bé és culpa nostra, no culpa de la situació. És a dir, si no entra, no carregueu les tintes, és perquè el club estava malament. És responsabilitat nostra fer funcionar l'equip, que tots penquin, que tots facin bona feina i intentar guanyar els màxims partits possibles. Em preguntava ahir si això imposava aquest lloc on tant ens representa la institució més important d'aquest país, si s'imposava, i creieu-me que imposa. I molt. Jo us diré quatre coses. Si la logia debilita, nois, estic fos. Després de tot el que han arribat a dir, estic fumut. Perquè després d'això em diuen, sí, bé, però ho has fet molt bé, heu guanyat el que heu guanyat, tot aquest tipus de coses. Dic, sí, no ens podem queixar que ha anat molt bé, però sé, al final, el que sé per poder transmetre això als meus jugadors o els coneixements, al final jo també els he après, tampoc em pertanyen a mi. Em pertanyen a tots els entrenadors que jo he tingut, tots, uns més que altres, evidentment, però tots m'han aportat alguna cosa, tots els companys que vaig jugar i vaig ser futbolista, companys d'ell, vaig aprendre molt, i els jugadors que ara tinc la gran sort de dirigir, de tots ells he après tot això que per tant, ni això em pertoca a mi. Allà he après el que significa guanyar i a celebrar-ho amb moltíssima moderació. M'ha ensenyat el que és perdre i que fa mal de veritat. Però aquest perdre és el que t'aprèn a aixecar-te i a valorar el que costa després guanyar. He après que un entrenador decideixi que avui jo no jugo, perquè ell ha après que ell pensa per tots i jo només pensava per mi. He après que un company és millor que jo i es mereix jugar. He après que els retrets i les excuses no serveixen absolutament per res. Que quan perds és responsabilitat teva, que quan les coses no van és responsabilitat teva. El Barça ens fa bo a tots. I dic, vols dir? Dic, no en tinguis cap dubte. Viu la teva professió donant gràcies a aquesta institució i no visquis mai, mai demanant alguna d'aquesta institució. No oblidis mai, el Barça ens fa bo a tots. És una altra cosa que m'ha acompanyat i que cada dia que estic allà, amb els meus jugadors, amb tota la gent que estem, sempre reivindico el fet de lo privilegiats que arribem a ser. I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar, som un país imparable. Creieu-me que som imparables. Moltes gràcies i visca la Catalunya. El país doncs té problemes, doncs per això o per allò, dius com, que ho tenim tot perdut, doncs com es pot anar millor? Doncs probablement hem arribat un moment que dir, doncs, hòstia, tot el que passi a partir d'ara serà millor, això segur. Sí que és veritat que tots necessitem de lideratges optimistes, creïbles i un pèl optimista. I quan això, el lideratge és creïble i és d'allò, necessitem, ens agafem aquestes coses, aquest canvi com ara estem vivint, necessitem d'algú, eh? És a dir, al final, Sambré ha fet una cosa espectacular. El Lluís Llach allà cada dia fotent mítings, Òmnium Cultural, quantitat de milers de voluntaris que estan allà. Però al final de tot aquest procés hi tenim un polític realment, un, que digui, nanos, hem d'anar cap aquí, seguiu-me, que això s'ha de fer així. Molt bé. Ha anat bé el vol? Com? El vol ha anat bé? Sí. Pues. Una firmeta. Moltes gràcies. És important per a vostè venir d'Alemanya per aquest moment? Sí, les altres vegades no pude venir, les 3 o 11 de setembre, i he tingut l'oportunitat de venir. Soy contento de ser parte de la gente de aquí, de ejercer el voto. ¿Es un momento histórico para Cataluña? No, solo un paso más. Habrá muchos más y buenos. I fins ara, sota el meu punt de vista, no és per l'estima que li pugui tenir, el president Mas ha estat impecable. Jo crec que el president Mas té un valor, sota el meu punt de vista, molt, molt gran, que és quan surt ens el creiem. A més s'equivoca, però això, amics, quan algú que pren decisions i en aquest on ha de gestionar tantes, imagino, tantes coses, tants fils de poder, la gent surt encara al president, la gent se'l creu.
És el valor més gran que crec que un polític ha de tenir, que la gent demana, quan passa totes aquestes coses de corrupció, un darrere l'altre, darrere l'altre, darrere l'altre, no només a Espanya, sinó aquí. Aquí tampoc estem exempts de tot això. És quan hi ha aquest desencís. El president Mas encara té això. I tant de... Perquè, sento que això, com el president d'Esquerra... L'Oriol Mas no és l'únic. No, evidentment que no és l'únic. O el Fernández de la CUP. És, jo me'l veig i me'l crec, ho sento. És, jo me l'escolto i dic, hòstia, aquest tio jo el votaré. I sento l'Oriol i dic, jo el votaré. I sento el president i jo el votaré. Que em crec més que els partits, les persones que em lideren o que em poden aglutinar tot això. I crec que fins ara, posar-te allà cap davant i arrossegar aquest d'això, sabent la d'allò, té molt de mèrit. I diuen, aquests tios també s'han un pèl s'han mullat amb nosaltres. D'altra banda, el moment que la caguin, el poble els jutjarà. Si ens enreden, el poble els... Ja ho diem. Are we human? Or are we dancers? Estimo el meu ofici. Tinc passió pel meu ofici, creieu-me. L'adoro. L'adoro quan jugava, l'adoro quan l'entreno, l'adoro quan en parlo, l'adoro quan hi estic amb gent discutint sobre això i allò. Al final, tot es redueix en instants. En cadascú de les nostres professions, els nostres oficis, tot acaba en un instant. Les nostres feines que tenim, sempre hi ha un moment que ens fa joia, que el disfrutem. Jo ho vull compartir amb vosaltres. Però arriba un moment acollonant, diria, fantàstic, el que dona sentit a la meva professió. Creieu-me que sóc entrenador per aquest instant. Aquest instant. Tot l'altre és un afegit que un, evidentment, ho ha de portar. M'imagino que el president de la Generalitat, hi ha moments que d'això ja li agrada, i altres moments que ha de fer el protocol, segur. Doncs hi ha aquest moment, en aquest moment que és màxim de joia, quan te n'adones, a vegades dura el minut 20, a vegades dura el minut 30, a vegades dura el minut... A vegades he de veure dos partits d'aquell mateix contrari. Arriba un moment que dic, ja ho tenim. Demà guanyem. No saps per què? Hi ha una imatge, unes coses que has vist que et fan adonar, demà guanyarem. No sé quan li podrem tornar tanta gratitud. No sé quan li podrem tornar tanta gratitud. Posar-te allà cap davant i arrossegar aquest d'això, sabent d'allò, té molt de mèrit, té molt de mèrit. I és sincerament que no els podem, no només el president Mas, sinó que no els podem deixar sols. No els podem deixar sols, i crec per això la gent tampoc, també n'és conscient, crec sincerament que també n'és conscient de tot això, i per això tanta gent va a votar. No els podem deixar sols, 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 i crec per això...